Bona tarda, confinats! Aquests dies, des de finestres i balcons, també podem veure uns altres animals alats, que són els protagonistes de la penúltima guia de camp, editada per Cossetània Edicions, amb dibuixos d'Antoni Llobet i textos d'Ignasi Torra i en Carles Flaquer. Ens en parla un especialista amb el tema. Sí, els mateixos ratpenats que estan sent acusats de la seva presumpta relació amb el coronavirus, que no s'ha demostrat de moment. Durant aquests dies de confinament, podeu buscar els ratpenats que viuen a les ciutats amb nosaltres al capvespre. Els podeu veure contrastant les seves siluetes en el cel, o, si teniu detectors d'ultrasons, que per exemple aquest és un Icometer i el podeu comprar a la botiga Oryx, i que es connecta amb el mòbil i capta els ultrasons del ratpenat. Mireu ara quina activitat que hi ha. Aquí hi ha pipistrela comuna, pipistrela nana i pipistrela de vores clares caçant. Podem gravar cada nit i aportar un munt de dades per al programa de seguiment de ratpenats que té el Museu de Ciències Naturals de Granollers. I aquests dies de confinament ajudar-nos a recollir moltes dades que ens poden ser útils. I si voleu saber més sobre ratpenats, aquests dies el Museu de Granollers ha penjat online el documental Humans i ratpenats, d'en Carles Flaquer, en Xavi Puig i en Jaume Senyer. Molt recomanable. I de ratpenats tornem als ocells, en aquest cas amb un històric d'ornitologia catalana. Soc en Xavier Ferrer i estic aquí per explicar-vos una mica què faig durant el confinament. En aquell armot d'allà, amb el teleobjectiu, el tinc petitet perquè el teleobjectiu gran el tenia a la facultat, fotografio on baixen els ocells i sobre quines plantes estan i què mengen. El pardal menja el blet de paret o morella, que també li agrada molt al gafarró. El tudó, en el mes d'abril, menja les ponzelles de l'arbre acàcia bord, o acàcia borda. I també els fruitets del Solanum nigrum, un tomàquet bord molt tòxic pels humans, li agraden molt en el tallarol de casquet. Amb la documentació fotogràfica, el que podem fer és descobrir els menjars dels ocells urbans i alhora també fer grans descobertes personals. En Xavier Ferrer estarà encantat si pengeu fotos aquests dies a Instagram d'ocells menjant. Feu amb el hashtag #emprismàticsalterrat i ocellmenja. I abans de deixar-vos per anar a aplaudir, que són les 8, recordeu que demà hi ha un nou Big Sit confinament. Entreu dades a Ornito, tantes com pugueu. Fins demà, confinats, i aplaudir!